L'Institut d'Artosa és un centre gran d'aproximadament 1.000 alumnes. Impartim ESO, batxillerat internacional, que va començar l'any passat, i cicles formatius de grau mig i de grau superior. M'agradaria destacar 4 trets importants del nostre centre. El primer és que intentem que els nostres alumnes tinguin una formació integral, que es facin responsables de la seva formació el màxim possible, i els professors sempre acompanyem en tot moment a l'aprenentatge dels nostres alumnes, la qual cosa jo crec que és el més important, és la feina del professor principalment. Intentem que els alumnes treballen i que a la vegada s'ho passen bé en el seu procés d'aprenentatge. Un altre punt fort nostre són les activitats i sortides que es fan des de tots els àmbits i assignatures. Cal destacar els viatges a països on es parlen els idiomes que poden escollir els nostres alumnes. I són, a part de l'anglès, evidentment que és obligat, tenim el francès, l'alemany i l'italià. I s'intenta anar a països on parlen aquests idiomes per a també afavorir una mica l'obertura a altres cultures, a altres formes d'ensenyar i d'aprendre que poden haver en aquests països. I, per últim, destaco les activitats esportives. Tenim la sort que al costat del nostre centre podem utilitzar les instal·lacions municipals i, per tant, els nostres alumnes es poden disfrutar. Des de fa un parell d'anys que els alumnes de primer d'ESO utilitzem el Chromebook. Això ha fet que dominéssim més el tema tecnològic. Utilitzem aplicacions com el Moodle i el Google Classroom. Això fa que poguéssim fer més diversitat d'activitats per a cada matèria. També utilitzem la llibreta per a fer exercicis i prendre apunts. Opino que el treball en Chromebook es fa més motivador i es passa més ràpid la classe. Busquem la implicació i la coordinació amb les famílies, perquè sabem que els alumnes, tot i que són més madurs i més autònoms, doncs encara necessiten del nostre suport, i si anem a una conjuntament, doncs ells ho agraeixen. També estem en contacte sempre amb les escoles de primària i estem en coordinació amb els tutors, els de sisè i amb els de primer d'ESO, que fan tot el traspàs d'informació necessària de cada un dels xiquets que vindran aquí. Ens fixem en cada alumne i ens interessa saber no només què els fa falta saber, sinó com se senten i que estiguen el màxim de gust possible per a desenvolupar-se completament com a persones, i això ho hem de fer amb rigor i també amb bon humor. I finalment també estem oberts a la ciutat, al centre, a la comarca, a les Terres de l'Ebre, fins i tot més enllà, per l'especificitat de treballs i d'estudis que oferim, com el batxillerat internacional, el batxillerat d'arts, els cicles de cuina. Doncs estem oberts als diferents projectes que vagin sortint, com ara, per exemple, el de memòria històrica o altres qüestions que ens fan estar vinculats al nostre territori. A més de recordar, entendre i aplicar, a classe també se'ns demana analitzar, comentar, debatre, col·laborar. Fem molta feina entre treballs i exercicis i reflexionem sobre allò que estem fent. Aprenem continguts que ens serviran per als anys posteriors, però també treballem el sentit de la responsabilitat, ser respectuosos amb les opinions diferents i entendre tot allò que passa al nostre voltant, per tal que puguem ser crítics i puguem formar les nostres pròpies opinions. A l'Institut d'Artosa atenem a la diversitat en tots els seus aspectes. Treballem tant a nivell individual com en agrupaments heterogenis, potenciant les habilitats personals i socials de cada alumne. A l'Institut disposem del recurs CA, on professionals entren a l'aula i ens ajuden en l'aprenentatge d'aquells alumnes que presenten necessitats educatives especials. Finalment, l'Institut d'Artosa és un centre on es basa en el model de sistema inclusiu. Oferim expectatives de formació a tot l'alumnat del centre, fomentant l'equitat i l'igualtat d'oportunitats per a tothom.
Arribant al final de la meva etapa a l'Institut d'Artosa, miro enrere i m'adono que he tingut molta sort d'haver viscut aquesta experiència. En aquest institut, a més d'haver cursat l'ESO i el batxillerat, he crescut molt com a persona, gràcies a orientadors, al professorat en general i, sobretot i en especial, gràcies als tutors i tutores que m'han acompanyat al llarg d'aquesta etapa. Sempre m'han fet costat, perquè el camí no sempre és fàcil, i m'han ajudat a seguir endavant i a treure el millor de mi mateixa quan ho he necessitat. L'Institut d'Artosa s'ha sabut adaptar a les circumstàncies. Hem atès a l'alumnat amb les seves necessitats, amb els seus interessos i amb les seves expectatives. Vine a l'Institut d'Artosa. Aquí aprenem a viure i a conviure. T'esperem. T'esperem. Esperem. T'esperem. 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 T'esperem.